Amb la campanya Horitzó República fem una proposta per avançar cap a la república que volem construir. Un projecte basat en lluites compartides, en el bastiment d'espais de sobirania real i en la garantia dels drets de les majories d'aquest país. Perquè per afrontar el proper embat amb el règim del 78 ho haurem de fer dins i fora de les institucions, perquè dia d'avui ho inventem o errem.